Hola a tothom, bon dia. Soc l'Estefi i ens trobem avui a Peralada, en concret a la Granja Suez. Jo fa relativament poquet que em vaig traslladar d'aquí a l'Empordà i sí que és veritat que a poc he anat coneixent tot el que és l'entorn, comerços, a la gent, a les granges. I avui hem vingut aquí a buscar un producte molt fresc que utilitzarem a la nostra elaboració d'avui. Avui farem un formatge fresc amb només 3 ingredients: la llet, la llimona i la sal. Farem una versió la més neutra possible perquè ens servirà com a base per a elaboracions tan dolces com salades. Anem a buscar els estris i comencem. Doncs el que ens farà falta per la nostra elaboració serà 1,5 litres de llet. Jo he pogut aconseguir llet fresca d'una granja, jo entenc que tothom no té una granja al costat de casa, llavors el que us recomano és que agafeu llet pasteuritzada. És molt important que no sigui ultrapasteuritzada perquè no us sortirà. Ha de ser una llet ben grassa. Després, 45 mil·lilitres de suc de llimona, aquest tamany aproximadament estaria bé, un grapat de sal i per lo que fa als estris ens faria falta una cassola d'aquest tamany aproximadament, un bol gran, un bol petit, farà falta un tàper de plàstic perquè a l'hora de treure'l serà molt més fàcil. Una tela de formatges, jo perquè tinc aquesta que és específica per fer formatges, veieu que té una miqueta de reixa. Si no en teniu no passa res, podeu agafar un drap de cuina que us servirà igual. Un colador i termòmetre, si no en teniu no passa res, ja us donaré una opció després. Un ganivet, una forquilla, una escumadera i una cullera de fusta. El primer pas per la nostra elaboració serà bullir la llet. En una olla posarem tota la llet i l'escalfarem fins que arribi als 90 graus. Si no teniu termòmetre, podeu escalfar fins que veieu que apareixen bombolletes a la vora. És molt important que mentre s'escalfa la llet aneu remenant, perquè el sucre de la pròpia llet no s'enganxi a la base. Molt bé, doncs ara tallarem la llimona i l'exprimirem. Podem fer directament així amb la mà. Si teniu alguna bàscula i podeu pesar amb exactitud, serien 45-50 mil·lilitres que necessiteu. Doncs la llimona el que farà és tallar la llet, és a dir, separar la part greixosa del suero. Doncs un cop tinguem la llet calenta a la temperatura que ens interessa, ja us he dit uns 90 graus aproximadament, tirarem el suc de la llimona. Un cop tirem el suc, començarem a remenar i a poc ja veurem que es va tallant una miqueta la llet. Ja es van veient els primers grumolls. Tot això ho remenem una miqueta i ho deixarem reposar 30 minuts. Amb l'ajuda de l'escumadera anirem colant el formatge i el que tenim aquí és el bol gran, el colador i ara li posarem la tela que ens ajudarà a filtrar i separar tot el que és el suero del quall. Com podeu veure, aquest quall ens ha quedat ben maco, Sortirà un formatge molt xulo d'aquí. Ara li posarem una miqueta així de suero per acabar d'hidratar i ja està. Com heu vist, jo no li posaria més. I l'embolicarem. Agafem les puntes de la tela i li fem unes voltes, així. Que escorreixi bé, com podeu veure. Doncs ara el taparem i el deixarem 30 minuts més a la nevera. Deixarem sencer, és a dir, amb tot aquest suero que tenim aquí baix, el conservarem que després ens ajudarà. Un cop passat aquest temps, agafarem el nostre formatge i el desembolicarem. Molt bé, llavors el que farem ara és posar la nostra elaboració en aquest bol. Agafarem així el drap, que ja està ben escorrit, i tal qual el posarem aquí. Podeu veure que és un formatge bastant consistent i ara el que farem és salar-lo una miqueta. Tot i que ens serveixi per a elaboracions dolces, jo el salo un pèl i sempre li poso orenga. Passa que avui no li posarem i el farem més neutre. Doncs com hem dit abans, li posarem un bon grapat de sal, posem una miqueta primer, desfem. A mi m'encanta fer això, és supergustós, ho trobo, mira, desfer així. És com una nata super espessa. Un cop ho tinguem una miqueta triturat i barrejat, li afegirem un altre grapat de sal. Tampoc ens passem. I tornarem a fer un parell de voltes perquè tot es barregi bé. Molt bé, doncs agafarem, com ja us he dit, jo he agafat aquests tàpers que tenen forma de formatge fresc i alhora són de plàstic. No és que sigui molt fan del plàstic, la veritat, però sí que aquests són elàstics i a l'hora de desmotllar és molt més senzill. Així doncs, comencem.
Anirem afegint el nostre formatge, sense por, buidarem inclús una miqueta així, i anirem fent per capes xafant. Tenim una capeta, doncs anem xafant una mica, que quedi així tot ben consistent. Ens ajudarem d'una cullereta, perquè un cop ja el tinguem així envasat, l'hidratarem un pèl amb el suero que hem tingut a la nevera. Jo li poso unes 3 culleradetes de cafè perquè quedi ben hidratat. Molt bé, doncs un cop tinguem els dos formatges, els deixarem a la nevera 12 hores, tota la nit a la nevera, i us aguantaran una setmaneta. Durant unes setmanes o el podeu menjar o amb amanides, o amb pa, amb una miqueta de mel, el que vulgueu. Doncs traurem de la nevera el nostre formatge. Una recomanació, si voleu que us quedi més cremós, l'hauria de deixar aproximadament reposar unes 6 hores. Jo, en el meu cas, com m'agrada que em quedi un formatge més consistent, l'he deixat de 9 a 12 hores. Doncs ara passarem a emplatar el nostre formatge. Doncs agafarem un ganivet, passarem una miqueta així per la vora, que es desenganxi. Ara el traurem d'aquí i l'emplatarem. Molt bé, doncs amb el meu formatge jo el que farem és aprofitar aquesta mel tan meravellosa que tenim d'aquí del poble i una miqueta de nous i farem una mena de mel i mató però amb aquest formatge que hem fet. I així és com quedarà el nostre formatge fresc. Com podeu veure, jo he fet una recepta dolça, però com ja us he dit, és una recepta que dona molt joc. Espero que us agradi i que ho disfruteu.